En aquest barri popular del Poblenou de Barcelona és un de tants llocs on en les èpoques fosques del franquisme, exactament igual que altres barris de la capital de Catalunya i viles i capitals del país, es feien classes clandestines per ensenyar la llengua catalana. En pisos particulars o bé en esglésies. I els seus promotors tenien el perill que si els enxampaven podien ser detinguts, evidentment, i emportar-se també alguna pallissa dins de les sinistres comissaries de la policia espanyola o casernes de la Guàrdia Civil. Ara, en canvi, el nostre govern ha actuat davant de la sentència del 25% del castellà com a veritables conills espantats. Quina diferència amb aquells homes i aquelles dones que jugaven la cara per defensar la llengua catalana, ensenyant-la clandestinament. Gràcies a ells, encara avui podem parlar en català. En canvi, el nostre govern, repeteixo, ha actuat com a conills que s'amaguen darrere la seva nòmina. El que hem de fer veritablement amb aquesta gent és fer-los avergonyir. Gairebé que no puguin ni sortir de casa. Per això us dic que quan us trobeu a membres del govern, a diputats d'aquests partits polítics que han claudicat amb la llengua catalana, els increpeu, els feu avergonyir, que els hi generem la sensació, a part de no tornar-los a votar mai més, que són la misèria de Catalunya. Només acabant amb ells podrem encetar el camí de la independència de Catalunya.